Al carrer d'Antoni Maura de Palma hi ha la nostra companya Maria Cifra. Bon dia, Maria. Hi ha molta de gent. Bon dia, Ido. Aquí a Mallorca tot i haver començat el dia en revoltats de boira, centenars de ciutadans s'han acostat fins a Palma per celebrar aquest dia de les Illes Balears. Durant tot el matí ha estat un anar i venir de gent, encara ara ho és. Hem pogut veure molt d'ambient de festa, molta gent i sobretot moltes famílies gaudint d'aquest dia de passeig i de les activitats organitzades per als més petits. Els principals protagonistes, però, d'aquesta diada són, com cada any, la cultura, la gastronomia, també la música, totes elles representatives de les quatre illes. Milers de persones han passejat avui de matí per les paradetes de la diada del centre de Palma, tots amb ganes de gaudir del dia i fins i tot de firar. I veure les quatre paradetes i veure si firant qualque cosa. Avui venim a passar dies amb la família, a veure els puestos, a veure la festa i a participar en el que ha muntat la Conselleria de Sanitat, de la despintar i tot això. Un paseo y ver cómo está el ambiente por aquí y veo que está muy animado. Además puede ver museo, puede ver todos los edificios, es bonito este día por aquí. A la diada no hi han faltat els tallers infantils, el parc de demà i tampoc la mostra d'artesans. A la plaça de Drassanes s'hi han concentrat els mestres eivissencs. I estem aquí fent alguna cosa d'artesania típica d'antigament, que és el que fèiem els nostres abuelos i antepassats. I que sempre diuen que és millor que uns eivissencs no ens donem bé, doncs no és bo. També hi ha hagut espai per entitats solidàries. Al parc de la mà, una paradeta fa difusió de la campanya per eliminar els estigmes socials envers les malalties mentals. Que són persones normals, que només tenim un problema que li pot passar a qualsevol persona. Encara queden moltes activitats per fer durant el dia. De fet, el programa s'allarga fins al proper diumenge 3 de març. Aquest és l'ambient que s'ha viscut a Palma avui de matí, a Mallorca, però la festa de la diada també se celebra a altres escenaris. Anem ara a Formentera. Bon dia. Aquí a Formentera també s'ha sumat en aquesta celebració del Dia de les Illes, com no podia ser d'altra manera. Ha començat amb aquest ball pagès a càrrec de les diferents colles i després una degustació dels productes típics de l'illa, on no hi han faltat les orelletes. Tot seguit, de cara a la nit, aquesta festa continuarà a la Casa del Poble, on hi haurà un concert en directe. El tret de sortida d'aquesta diada, però, l'ha oficiat la vicepresidenta del Consell, Susana Labrador, que ha aprofitat l'ocasió per reivindicar la necessitat del decret de transport marítim i regular els fondejos al litoral de l'illa. També reivindicar avui el decret de transport marítim, que no arriba, o la tan reclamada regulació dels fondejos a tot el litoral de Formentera. I bé, necessitem de la col·laboració de totes les illes per dur-ho endavant. Aquests han estat els actes que han tingut lloc aquí a Formentera durant la diada del Dia de les Illes Balears. Com heu celebrat a Menorca? Bon dia. A Ciutadella les activitats s'han centrat als carrers i també a les voltes de l'Ajuntament. Hi ha hagut una gincana de jocs populars, tallers diversos de fabiols, d'espart, de plantes curatives, de sàvia curama, rondalles, performance i fins i tot un concurs lingüístic. Gairebé a tots els pobles de Menorca s'hi han fet i s'hi fan activitats avui al llarg de tot el dia. Un dels plats forts, el concert que oferiran avui vespre, la cantant Clara Gurrias i el cantautor mallorquí Tomeu Penya. Serà a l'església de Sant Diego. Part de la cultura popular de les illes hi són molt presents a les seves celebracions. Per això, aquest dematí s'han trobat a Sant Lluís per compartir plantada, passacarrers i ballada. Nosaltres tenim la tradició a la pobla i a alguns pobles de Mallorca d'anar voltant per diferents municipis i pràcticament cada cap de setmana tenen una sortida. Els anfitrions han estat els gegants Sant Lluïssers, Sant Lluís i na Maria. Els acompanyaven els gegants de Llummaçanes, els gegants Llurca, els de Mahó, es Castell i Alaior pel que fa a Menorca, i els convidats mallorquins han estat els gegants de
Calvià i els gegants de Sa Pobla, tots ells acompanyats per la banda de cornetes i tambors de l'Aior i pels xeremiers i flaviolers de Sa Pobla, els xerebiols. És una oportunitat molt bona, a més sempre que ens conviden i més si sortir d'ací estem encantats de fer viatges, sortir. Tot un orgull, agrair a l'Ajuntament de Sant Lluís, la seva acollida en el poble de Sant Lluís i en general les colles geganteres de Menorca, totes, bé, tot el que ens estan fent, s'ha rebut de tot. Però la festa compartida ja es vivia ahir vespre quan desenes de dimonis mallorquins i menorquins van envair Ciutadella per encendre els carrers amb el seu correfoc. Nosaltres som dimonis de la Pedrera, de Muro, formam un grup de colles juntament amb els trabucats, els dimonis de Ferreries, Comtamal i Miotragos. El correfoc es va iniciar a la plaça de la catedral a les 8:30 de la nit amb l'acompanyament del grup local de batucada, Esclat. Quan ets un dimoni, transformes i ets una altra persona, ets més tu, no pots més profunda. I l'ambient de les batucades és per nosaltres és molt agradable. Els dimonis van travessar la plaça d'Esborn escampant foc i la comitiva va arribar fins a la plaça dels Pins on van ballar i van saltar entre focs artificials. Això a Menorca perquè a Eivissa la major part de les activitats celebrades amb motiu del Dia de les Illes Balears es concentren al recinte de Fires. Així és, unes activitats que aquest matí anaven dirigides en gran mesura a boixos i adolescents. Així els hem pogut veure gaudint dels darrers videojocs del mercat, així com d'un altre tipus de diversió més de tota la vida, com són els jocs de rol o els jocs de taula. Un mercat artesanal es mantindrà aquí fins al vespre, així com un recorregut participatiu per conscienciar sobre els efectes nocius dels plàstics al medi ambient. A les 3 començarà també aquí un dinar popular i la música en directe, que no ha parat durant tot el matí, també continuarà a la tarda amb l'actuació de la banda mallorquina Miaulos i la saxofonista Muriel Grossman. A les 8 del vespre tindrà lloc el discurs del president del Consell a l'Auditori de Casserres, prèvia actuació de la banda de música de Son Rapinya. Molt interessant el que han fet aquí en Sabellena, queixa, per demostrar el que hi ha a la mà, que anem alerta, que anem al tanto, que ens estem carregant els oceans. Más que nada por el pequeño, que quería venir por el tema del videojuego, del Fortnite, que está ahora a la orden del día. Tenemos que hacer el laberinto y luego decir un deseo y esto me ha gustado. Mostrant artesania i jocs de taula com nosaltres és una forma d'intentar veure, especialment pels joves, que hi ha alternatives a la festa.